L'Espai Cultural Obert de la Plaça de les Aules ha programat per este mes de gener nova activitat cultural. Es tracta d'un cicle de teatre d'improvisació que constarà de dos espectacles d'un maig d'improvisació i d'una masterclass per difondre esta disciplina teatral. També hi haurà música en valencià dins del cicle de música nostra, on es donarà a conèixer la creativitat d'aquells grups que ofereixen música en valencià. També n'hi ha una actuació molt especial, es tracta d'una aventura teatral a càrrec del grup La Ravalera, i també tindrem una, un cartell d'activitat eh, expositiva eh, de pintura i escultura que tindrà lloc a, a la sala d'exposicions de les aules.